Aquesta és la Pili. Per tirar endavant, ara fa les seves famoses croquetes per emportar. I a Naturgy li oferim facilitats de pagament. I aviat estalviarà la factura perquè tota la seva comunitat s'ha posat d'acord per instal·lar les nostres plaques solars. I és que, si tot està canviant, t'ho volem posar fàcil. Informa't dels nostres productes i serveis a naturgy.cat.